Aquest novembre, el Colpis i Ivàlua oferirem de forma conjunta el curs Com millorar les polítiques i els programes públics a través de l'avaluació del seu disseny. Durant el curs parlarem de teoria del canvi, una eina que ens proposa entendre les polítiques i els programes com una sèrie de relacions causals i hipòtesis que s'han de donar per poder aconseguir els impactes desitjats. També parlarem de com incorporar el coneixement i l'evidència existent a l'hora de dissenyar millors polítiques i programes públics. I finalment, sobre com definir un bon sistema d'indicadors que ens ajudi, un cop els portem al terreny, poder-ne avaluar la implementació i l'impacte. El curs constarà de 4 sessions de 3 hores, totes elles impartides per analistes de l'equip d'Ivàlua. Cada sessió constarà de 2 parts, una part teòrica on es presentaran els principals conceptes i una segona part pràctica on les persones participants podran posar en pràctica tots els conceptes apresos. Us hi esperem!